Molt bon dia a tothom, president de la Federació Catalana de Guerra, director del Consell Català d'Esports, president de la Federació Catalana de Natació, president del Club Natació Radical Swing. Dir-vos que per mi és una satisfacció estar aquí entre vosaltres i que no és casualitat que m'hagi desplaçat a Barcelona, com tampoc és casualitat que els que aneu sovint, que ja fan, però suposo que també esteu bé allà. Però jo en aquest cas estic aquí per demostrar l'interès que té l'Ajuntament de Palafrugell en que aquesta prova realment es consolidi i vagi més enllà. Jo agraeixo d'entrada el fet que fa 3 anys o 4, com han dit aquí, aquesta idea inicialment es posés en marxa i ara ja estiguem parlant de la tercera edició, perquè això posa de manifest la voluntat d'una sèrie de gent que en el seu moment van decidir fer aquesta prova i que, degut segurament a l'esforç, a la voluntat de la gent que ho feu, això avui estiguem parlant aquí d'aquesta tercera edició. En moments difícils, perquè tothom sap el que costa fer aquest tipus de proves, tothom sap el que costa fer qualsevol tipus de prova esportiva, no només en temes econòmics, que estem tots, com tots sabeu, sinó que també buscar sponsors, buscar col·laboradors, en aquest moment no és fàcil. I per això, sempre que fan algun tipus d'aquestes proves, és perquè darrere hi ha moltíssima gent que ho fan de forma voluntària, perquè això realment és porta i terra. I tampoc és casualitat que jo estigui aquí perquè Palafrugell de sempre han tingut molt clar que el nostre model de poble, el model turístic, va molt lligat al seu paisatge i les activitats complementàries, esportives, culturals i gastronòmiques. I esport i paisatge van molt lligats. Esport i paisatge és cultura, una manera d'entendre el poble, una manera d'entendre el nostre país. En aquests moments difícils, on segurament que hi ha una manca de vegades de valors, l'esport és un valor importantíssim. L'esport es fa, a part de competició, fa respecte, fa diàleg, fa convivència. Per tant, és molt important que aquest tipus de proves es consolidin. Mira, l'any passat va haver-hi uns 450 nedadors. Aquest any veig que la inscripció són al voltant d'uns 700. Això posa de manifest l'interès que hi ha en aquesta prova i, per tant, la voluntat clara des de l'Ajuntament de seguir col·laborant perquè aquesta prova realment tingui molt més anys de realització. Per tant, jo vull acabar fent el mateix que deia al principi. Per nosaltres, el Palafrugell d'Esport forma part de la nostra estratègia cultural i econòmica, perquè entenem el nostre model econòmic que ha de ser a partir d'ara, deixant de banda l'etapa que hem tingut de creixement urbanístic, ha d'anar molt lligat a crear valor afegit al voltant de la cultura, la gastronomia, el paisatge i l'esport forma part d'aquest paisatge nostre. Per tant, torno a repetir el màxim suport de l'Ajuntament i intentar que aquesta col·laboració que hem iniciat fa 3 anys tingui llarga vida i per tant poder col·laborar molts anys. Moltes gràcies. Unes breus paraules justament